Som aquí a Girona fent el concert preludi de l'1 d'octubre. L'1 d'octubre va ser el dia més important de Catalunya dels últims 300 anys. Avui som aquí en defensa essencialment del català. És un concert pensat per la gent jove i pensat en la defensa absoluta que hem de fer del català a tot arreu i a tota hora. Avui ha pujat una sèrie de gent jove a l'escenari i ha sigut de pell de gallina veure que el jovent hi és, que el jovent mai ha deixat de ser-hi, que el jovent vol ser-hi, vol ser protagonisme, li correspon ser protagonista i, en definitiva, la defensa del català en mans d'aquesta gent és absolutament imprescindible. Estic absolutament convençut que reeixirem estant en les mans en què ens posem. Visca Catalunya Lliure!